persones usuàries de Rodalies estan fartes de veure com se'ls hi roba el seu temps. Passen hores i hores a les andanes de Rodalies i veuen com s'anuncien trens que després no passen. Per això, des d'Esquerra Republicana hem decidit recollir signatures. Hem recollit gairebé 800 signatures de persones usuàries que pateixen aquest calvari cada dia. Portem a la síndic de Greuges aquesta denúncia per tal que posin fil a l'agulla. Cal evitar aquesta situació. Malgrat que a Viladecans per fi s'aturen els trens de Rodalies de Sant Vicenç de Calders, no ha tingut un veritable impacte, perquè continuen les avaries i continua el mal servei. Malgrat cada dia ens trobem amb avaries i retards, veiem com el ministre Puente diu que el tren a Catalunya viu el seu millor moment. No sabem en quin món viu ni quantes vegades ha agafat Rodalies a Catalunya. Per això el convidem a que vingui aquí, esperi amb una andana que li passi algun tren i que ens digui si realment veu que el tren a Catalunya viu el seu millor moment. Esquerra Republicana va reclamar el traspàs integral de Rodalies perquè estem convençuts i els ciutadans i ciutadanes estaran en el centre de les decisions. El que ens importa a nosaltres són els ciutadans i ciutadanes del nostre país i que els trens no els hi roben el temps.